Els consells que dono són que es preparin molt bé les PACs, ja que la majoria d'exercicis provenen d'aquestes i que es controli molt el temps perquè des de casa tenim certes comoditats que ens poden fer perdre la noció del temps. I per últim, crec que el mètode de les proves finals online crec que és bo i considero que és també flexible, que crec que és el que tots esperem de la Universitat Oberta de Catalunya. La veritat és que molt millor que la primera vegada que les vaig realitzar, perquè la primera vegada corrien molts bulos, els quals em vaig creure, que eren doncs, que controlaven la mirada des de la càmera web o que hi havia un sensor al teclat, i tot això, evidentment, doncs, fa posar moltíssim més nerviosa a l'hora de realitzar una prova. I aquest semestre, doncs, tot això s'ha desmentit, per sort, i les he pogut realitzar més tranquil·la i més còmoda, perquè fer-ho des de casa, evidentment, té una comoditat que no et dona fer-les presencialment. Està molt bé, pero hay dos peros. Uno que es la conexión, que yo tenía mucho estrés, que se me va a cortar. Y la segunda cosa que a mí me ha provocado muchísimo estrés es pues, depender del entorno, porque pues, me tengo que garantizar el entorno, espacio para poder hacer exámenes en tranquilidad. Vivo en una urbanización con unos vecinos bueno, que no respetan pues, los demás. Entonces yo me relajo mucho más yendo y haciéndolo en persona que aquí online en casa. Bueno, pues el resto todo pues bien, normal. Cosas que no puedes prever. A mí no se me encendió la cámara al principio, pues luego se encendió, no sé por qué. Pero general es bien. El dissabte passat vaig fer l'examen i la veritat és que em va anar força bé i aleshores el que recomano als altres estudiants que hagin de fer l'examen és que llegeixin bé la pregunta, estructurin bé el temps i segur que els anirà molt bé.